Hola, buenas tardes a todos. Quería dar mi opinión sobre esta gran biblioteca que tenemos en el barrio, que realmente es una maravilla. Todo el equipo que trabaja aquí es impresionante y de corazón lo digo. Todos los talleres que se organizan, aparte pienso que es un espacio para todo tipo de público. Aquí ya me veis con mi niña, que ya vino en mi barriga, venía con mi niño grande. Puedo venir yo a mirar el ordenador, a consultar cosas mías, cosas del niño. La verdad, el trabajo que hacen es inmejorable. Aparte de los talleres, también lo de la sala de actos, todas las cosas que realizan, que nos traen a gente, cosas culturales. La verdad que no se queda solo en un libro, es por eso me gusta. Y porque reúne a la gente, no sé, tenemos aquí ya un grupito también de conocidos. Ya los viernes ya, ¿qué hacemos a la biblioteca? ¿Qué hacemos? Venga, cuando no sabemos. Es un poco un sitio más de ocio para mí, aparte de que aprendes. Básicamente resumiría mi opinión así. Hola, jo sóc Esther, treballo de mestra a l'Escola Bressol l'Esquirol i ens agrada molt venir a la biblioteca perquè veiem que és una eina molt important que els nens han de començar a experimentar i també de cara a les famílies també és un recurs que donem la idea de que puguin venir amb els seus fills i la veritat és que als nens els encanta els contes i tot el que sigui vocabulari, imatges i so és una eina molt important per nosaltres. Bueno, jo soc Lorena, també treballo a l'Escola Bressol l'Esquirol i també que ens agrada molt venir 4 vegades al mes, venen els grans i els mitjans i creiem que és un espai bastant important perquè és com un espai només per ells, contes per ells i a part aprenen a tenir cura dels contes i que no sé, també ens han tractat molt bé, els treballadors també perfecte i no sé, esperem poder venir més anys. Hola Francisco, Hola. ¿Por qué te gusta la biblioteca de Singerlin? Pues nos conectamos a internet, llevo a veces revistas a casa, cogemos cosas para el taller, cogemos cosas para hacer actividades, de todo, un poco. M'agrada molt aquesta biblioteca, està molt ben situada, té molt bona il·luminació, és un lloc per estudi, per llegir i la temperatura també és molt agradable. Per mirar mapes, per agafar pel·lícules i tot això. Bueno, soy Francisco, me gusta el ordenador, pero voy aprendiendo poco a poco y soy muy aficionado a los CD y a la música. Jo vinc a aquesta biblioteca de Singerlin per estudiar per la tarda i aquí puc fer els deberes molt tranquil perquè la biblioteca és molt tranquil·la i puc buscar informació i les persones que estan treballant aquí, si tinc algun problema i si no entenc alguna cosa, puc preguntar a ells i m'ajuden molt. Doncs m'agrada la biblioteca i ja està.
Hola, bona tarda. Em dic Omar, tinc 10 anys. M'agrada la biblioteca perquè puc agafar llibres gratuïtament, estar amb els companys i treballar junts sense desconcentrar-nos i també per poder connectar-nos gratuïtament. Hola, me llamo Mehdi, tengo 15 años. Me gusta la biblioteca porque podemos conectar ordenadores gratuitos y podemos coger los libros de estudiar y eso. Y ya está. Hola, em dic Abdeladim, tinc 12 anys. A mi m'agrada la biblioteca perquè podem agafar sèries de pel·lícules, programes d'animals i moltes coses més. I a mi m'agrada la gent de la biblioteca perquè és molt amable. Hola, me llamo Abdelila, soy padre de los alumnos Omar, Mehdi y Abdeladim. Me gustaría la biblioteca porque a mis hijos les gusta mucho venir aquí para estudiar, para conectarse en internet. También les ayuda mucho a conocer el mundo literario, el mundo científico y también se han hecho muchos amigos en la biblioteca. Siempre me dicen que la gente de las bibliotecas son muy buenos y se comportan bien con ellos. A mí me agrada mucho la biblioteca, la gente de la biblioteca, gracias a vosotros.